La Festa de la Llum de Manresa recuperarà aquest 2022 la normalitat. Després que l'any passat la pandèmia marqués el programa, enguany la festa recuperarà les seves activitats més multitudinàries, com ara la transsèquia o la representació del Misteri de la Llum. Aquest dijous s'ha presentat el cartell. Arrencarà el cap de setmana del 12 i el 13 de febrer, amb el Joc de la Ciutat de la Llum a càrrec del CAE i la Caminada de la Llum. Els actes institucionals i tradicionals del dia 21, com la pujada i la baixada del Pilar de 4 a les escales del Carme, també tornaran al carrer. Sí, aquest camí que ens està portant cap a una progressiva normalització també pensem que ens permetrà fer una Festa de la Llum com una mica com les que veníem. Els administradors d'aquest any seran el Casal Cultural d'Ensaires Manresans, que han previst diverses novetats. I llavors volíem buscar d'intentar proposar actes que pogués gaudir tot Manresa, però que emmirallant-nos en les grans diferències d'edat que teníem a la nostra entitat, pensant una mica en que qualsevol de la nostra entitat pogués tenir un acte pensat per ell, que al final emmirallava el que és la ciutat de Manresa. No? Així, entre les novetats destaca un escape room per la ciutat, l'espectacle familiar, una carretada de contes, una trobada d'esbarts de tota Catalunya i un concurs de colles sardanistes. També destaca el pregó d'enguany, que es tornarà a fer al conservatori i que serà a quatre mans. Com per exemple el fet de fer el pregó al Teatre Conservatori ens permet doncs, una amplitud d'aforament que difícilment ens pot donar el Saló de Sessions. Anirà a càrrec de dos manresans amb carreres rellevants en els seus camps. La doctora Sònia Guedan, investigadora principal de l'Institut de Recerca Biomèdica Agustí Pi Sunyer, i Robert Guilanyà Gené, enginyer aeroespacial al Centre Europeu d'Operacions Especials. Una altra de les novetats és el canvi en el format que s'ha ideat per al Misteri de la Llum, la Concòrdia i arribada de la llum i l'aigua al Monument de la Llum. L'Ajuntament i l'associació de plantejar la possibilitat de fer una adaptació del Misteri, una reinvenció, una relectura, una un retot, per tal de treure'l de l'església, per tal de posar-lo al carrer, per tal d'acostar-lo a més públic, si cal. Així, el muntatge es farà a l'exterior, entre la plaça dels Infants i la Muralla, i aglutinarà els tres esdeveniments: el Misteri de la Llum, la Concòrdia i l'arribada de la Llum i l'Aigua. Sota la batuta de Toni Fornells, mantindrà la fusió de disciplines i comptarà amb la participació de diverses entitats de la ciutat. El cartell de la Llum de 2022 tornarà a comptar amb l'acció 21-21-22, Sortim als balcons, que farà esclatar pirotècnia des de diversos punts de la ciutat. El següent cap de setmana, el 26 i 27 de febrer, serà el torn de la Fira de l'Aixada i el 6 de març tornarà la transsèquia després de l'aturada 2021.